passant? És un quart de nou i som en directe a TV3. Antoni avui no ha vingut, ha patit un desmai després de veure aquest vídeo. Hey, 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 al punto, hey, al punto, hey. Te invito a mi barbacoa al punto, hey. Hey, papi, hey, barbecue al punto, hey. Efectivament, era Letizia Sabater amb un biquini fet de xoriços. Que això s'ho ha fet ella, eh? No ho venen a l'àrea de Guissona, això. Està manufacturat, això. Jo, Jair, com a feminista, sí, et dic que entre el patriarcat i això hi ha d'haver un terme mig. Sort que després d'aquest vídeo el programa només pot anar cap amunt. I això que toca parlar de política. Junts i Esquerra encara estan de dol després de perdre l'Ajuntament de Barcelona. De fet, estan passant per totes les fases del dol, que són la primera negació, que és quan tothom va dir això la Colau mai no ho faria. La segona, la ira, el que us bombin, de Trias. Potser per vosaltres no, però això al barri de Sarrià, Sant Gervasi, són paraulotes. Tercera fase, negociació, concretament amb el PSC, perquè estan molt enfadats, però encara poden pactar les diputacions. Esquerra, la Diputació de Lleida i Tarragona, i Junts prepara un pacte a la de Barcelona. Quarta fase del dol, la depressió, la que agafarà Ernest Maragall al Senat. I, per últim, acceptació. La Shakira ha de començar a acceptar que tard o d'hora Gerard Piqué i Clara Chi es casaran, que no té res a veure, però és un tema que dona audiència i no sabia com colar-lo. Sí que és veritat. Avui el president aragonès ha demanat que l'independentisme porti una estratègia conjunta a Madrid. Cal que fixem entre tots un mínim compartit i hem de dedicar-hi esforços a fer-ho. Per tant, passar d'una dinàmica de competència entre independentistes a una dinàmica de cooperació, per mi és absolutament imprescindible. O sigui, cooperar, esforços compartits, però presentant-se per separat. És a dir, anem a Madrid, per la mateixa autopista, fent les mateixes parades, però cadascú en el seu cotxe. Així no han de parlar i cadascú pot escoltar el que vulgui. La Míriam Nogueres, el recopilatori de discursos de Puigdemont, i en Rufián, els millors discursos de Gabriel Rufián al Congrés. Precisament, Rufián també ha demanat unitat de l'independentisme a Madrid i proposa una fórmula generosa per combatre l'abstenció. Jo li demano a tothom que vagi a votar, que vagi a votar qui sigui. I fins i tot, si no volen votar Esquerra Republicana, que votin a qualsevol altre partit independentista. M'és igual. Aquí en Rufián ha estat llest, perquè si no el vota ningú pot dir no m'han votat, però perquè jo no vaig demanar-ho. Però que no pateixi en Rufián, que si Esquerra continua perdent vots com a les municipals, recordem, 300.000 vots, no caldrà que demani que votin els altres. I mentre l'independentisme es llepa les ferides, Sánchez mostra la seva gran flexibilitat llepant-se la seva pròpia legislatura. Sentim-lo parlant de com ha salvat Catalunya. Creo humildemente que la situación hoy en Cataluña nada tiene que ver ni con el 2015, ni con 2017, ni con 2019. Hoy la primera fuerza política en Cataluña es una fuerza política constitucionalista, como es el Partido Socialista. Hoy, afortunadamente, hemos visto cómo en Barcelona hay un alcalde socialista. Gràcies a Déu que va venir Sánchez. Abans de Sánchez, això era barbàrie. Anàvem amb tapaculs, ens pintàvem la cara amb romesco, fèiem sacrificis al déu Jordi Pujol. Per sort, va venir el socialisme. I ens van donar les americanes de pana i els estopa. I ens vam convertir en l'homo constitucionalis que som ara. O la dona constitucionalis, també. En la mateixa entrevista, Sánchez també va parlar de l'altre gran problema d'Espanya, el feminisme. Hay un ciudadano, y digo ciudadano, es decir, hombres entre 40, 50 años, que han visto en algunas ocasiones que algunos discursos han sido, digamos, incómodos hacia ellos. Y creo que eso es un error. Tengo también amigos que, bueno, pues se han sentido en algunas ocasiones incómodos con algunos discursos que se han planteado, más de confrontación que de integración. En primer lloc, celebro que Sánchez tingui amics. I en segon lloc, Sánchez té raó.
El feminisme està justament pensat per reclamar els drets dels homes de 40-50 anys a sentir-se còmodes. Home, jo com a home de 40-50 anys em sento una mica incomodat amb aquest discurs, si t'he de ser sincer. Hòstia, perdona, Jair, perquè jo com a feminista l'última intenció que tinc és ferir-te a tu. De fet, les dones hem aconseguit els drets que tenim avui en dia no incomodant. Va anar una sufragista i li va dir a un senyor de 40 anys: oi que no li incomoda que deixi aquesta bomba aquí al Parlament? Home, si m'ho demana així, si m'ho demana, no hi ha cap problema. Sembla mentida, però parlant de feminisme, n'hi ha un altre que ha tingut encara menys llums que Sánchez. Sentim Feijó. Que nadie cuente con nosotros, que nadie cuente conmigo para estar en contra de la violencia machista. Que nadie cuente con nosotros. Moltes cares de què hem aplaudit, sí, sí, sí. No? Fa pinta de lapsus, tot i que no serà perquè no està una estona pensant com pot acabar la frase, perquè mireu. Que nadie cuente conmigo. Sí. Para estar en contra... De què? De la violència machista. Però si té un minut per pensar, i s'equivoca igual. Ara, el problema és la doble negació. Que nadie cuente conmigo para estar en contra, es alcalde... Era millor que hagués dit contar conmigo para gobernar con Vox, i s'entén a la primera. Molt més senzill. De totes maneres, jo no crec que sigui un lapsus, que són del PP. A més, Feijó ha parlat de Carlos Flores, candidat d'extrema dreta, condemnat per violència masclista, i l'ha justificat dient que va tenir un divorcio duro. Sí, clar. I el narcotraficant amb qui es va fotografiar Feijó un dia era un amic que tenia una empresa d'importació i d'exportació. Exacte, no sabem de què, però bueno. Parlant d'empreses, a Catalunya Ràdio celebra avui l'aniversari de la primera emissió, 40 anys des que un geni va dir: què fem? Ràdio. I on la fem? A Catalunya. Pam, Catalunya Ràdio. Olé. I ara esmorzar. Sí, sí. Per això, des d'aquí, des de Catalunya Tele, volem fer-los un homenatge. Som-hi amb l'Està sonant! Benvinguts a aquest espai radiofònic per celebrar els 40 anys de Catalunya Ràdio. Jair, per tu què és Catalunya Ràdio? Gràcies per la pregunta, Natja. Per mi Catalunya Ràdio és l'emissora de ràdio convencional pública catalana amb seu a l'Avinguda Diagonal 614-616 i propietat de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals de la Generalitat de Catalunya. Jo deixo aquí perquè m'emociono. Sí, sí, aquest aplaudiment és perquè llegeixes molt bé la Viquipèdia. Es nota que fa ràdio, sí. Jair. Però ara volem parlar amb alguna de les seves veus més històriques perquè ens diguin què va significar per ells la ràdio i recordar-ne els millors moments. Mònica Terribas, bona nit. Bon dia. Desperta, Catalunya. Són les 8. El debat dins de Junts sobre renovar o no el pacte de la Diputació de Mònica, Barcelona... Mònica, no t'hem trucat perquè facis l'editorial. Volem parlar amb tu dels 40 anys de Catalunya Ràdio. Enhorabona per la part que et toca. Doncs moltes gràcies, perquè jo vaig estar 7 anys conduint els matins i us puc dir que van estar plens de moments memorables. Clar, tu vas entrevistar presidents, ministres, cantants, futbolistes... Amb quin record et quedes? Home, si he de triar un moment especialment significatiu, em quedo amb el dia en què a la ràdio van posar palmeres de xocolata a la màquina de vending. Allò va ser l'hòstia en patinet. Segur que eren unes palmeres boníssimes, però no tens cap record, no sé, sobre l'1 d'octubre o quan vas narrar el confinament, com ho vas viure, perquè això va canviar el món. No menys tinguis les palmeres de xocolata, que van canviar la ràdio, que està tipes ja de menjar bastonets integrals. Esperàvem una anècdota una mica més emotiva, però és el que té el directe. Moltíssimes gràcies, Mònica, i a sopar, palmeres de xocolata. A veure si tenim més sort amb la següent trucada. Josep Cuní, bona nit. Hola, bona nit. Quina il·lusió poder explicar tot el que va significar per mi Catalunya Ràdio. Home, ja ho pots dir, perquè vas presentar del 1985 al 1995 el matí de Josep Cuní, perquè s'entengués bé. Tu vas ser, per exemple, la veu de la Barcelona Olímpica. Quins anys aquells.
Recordo perfectament aquell estiu del 92 quan van posar les palmeres de xocolata a la màquina de vending de la ràdio. Pell però de gallina, què passa? Pell de gallina. Què passa amb aquestes palmeres? Que les feia en Willy Wonka o què? Bueno, i a part, no les van posar a l'època de la Terribas? No. Les palmeres les van posar a la meva època. Però un dia s'hi van nuagar la rahola i els de riscos laborals ens les van treure durant molts anys. Bueno, s'entén, si ennuegues a la rahola. No, sí. Yeah. Ens alegrem que tot quedés en un ensurt. Gràcies, Josep Cuní, per compartir aquest record, suposo. Però no ens rendim, continuem buscant un moment de Catalunya Ràdio que tingui a veure amb Catalunya Ràdio i no amb el coi de palmeres de xocolata. Bona nit, Antoni Bassas. Bona nit a tots dos. A veure, a Bassas, no ens fallis. Tu vas presentar el matí de Catalunya Ràdio durant 14 temporades. Vas entrevistar Jordi Pujol, Felipe González, José María Aznar... Bueno, la ràdio ja era molt feminista aleshores, com podeu escoltar. Espera, que ja la llista no acaba aquí. Woody Allen, no! Mikhail Gorbachev, el Dalai Lama... Ostres, sí, el Dalai Lama. Sens dubte, aquest va ser un moment que recordaré tota la vida. Vaja, era hora. Què va passar? Què va passar? Va agafar una empipada quan va veure que algú s'havia acabat l'última palmera de xocolata de la màquina. El van haver de contenir entre tres. Bueno, prou de palmeres. S'han acabat les trucades. És que així no es pot fer un homenatge. No, sí, millor posem el vídeo que ens han enviat els companys de Catalunya Ràdio amb els millors moments d'aquests 40 anys. Sisplau. Haurem de provar aquestes palmeres. En fi, felicitats, Catalunya Ràdio. 40 anys menjant bolleria industrial i que en siguin 40 anys més. Vols venir a publicar l'està passant? És gratis, però si vols, pots convidar algú que no ho sàpiga i cobrar-li. Envia'ns un WhatsApp o, si ho prefereixes, un correu. És el moment de saber què està passant a les xarxes socials i ho fem amb en Magí. Bravo, Magí. Magí, com estàs? Com estic? No entrem a aprofundir. Depèn de les vegades que ho preguntis. Quan més ho preguntes, pitjor estàs. Doncs res, cap. No t'he preguntat cap vegada. No m'has preguntat cap vegada. Bona nit. Aquesta setmana s'han vist coses molt fortes a Twitter. Molt autèntiques aberracions. Sí, bueno, sembla increïble. Sí. Sí. Twitter, eh? Twitter, aberracions a Twitter. Bueno, sí. Davant. No, però jo es porto la més pertorbadora de totes les que he trobat, una que no em deixa dormir. Ja hem vist lo de la Letizia Sabater, ja ho hem vist. Sí. No, no. O sigui, no ho vull tornar a veure mai més. No, prohibit, eh? Aquí no es torna a posar això. No, tampoc són gent dels comuns dient que és d'esquerres votar amb el PP, tampoc és això, tot i que és el més pertorbador que es pot veure. És aquest tuit, és d'un conte que es diu Science Girl, en català, la noia que fa ciència, no? Que seria la traducció més... Traducció fas, la traducció simple. La noia que fa ciència... El fa no el veig enlloc, jo. Science Girl. La noia ciència. Noia ciència. És un nom de superheroi. En realitat... Superheroïna, sí. Ai, sí, perdó. Hòstia, és que no l'encerteu mai. No tinc... Bé, la... S'aplaudeix la roba. En realitat, en català, la traducció literal seria la noia que va haver d'emigrar a un país per fer ciència, perquè aquí no arribava el salari mínim. Bueno, perquè aquí l'esquerra pacta amb el PP i... I passa el que passa. Passa el que passa, sí. En aquest tuit, la noia ciència ens parla d'un tipus de colom que es diu English Putter. Com? Això no és la... English... Com s'escriu? Com es diu? English Putter, que nom de pal de golf. U-T-E-R. És igual, aquest no és el tema. És un colom, es veu que és un colom que ha estat creat a través d'un procés de selecció artificial, que després explicarem què és. I comparteix el vídeo. Atenció, perquè jo crec que no esteu preparats. Un vídeo d'un colom, posaràs. Atenció, aquest colom, que existeix. Hòstia, aquest animal, aquest colom que és bodybuilder, existeix, eh? Però si sembla un colom que hagi dibuixat un nen. És un colom que li llences una barra de pa sec i en comptes de menjar-se-la la fa servir per aixecar peses. Posa dos. Aquestes potes... Però de què està fet? No, de matèria orgànica, com tots. Però és el típic colom que tu estàs al gimnàs i se t'acosta i et diu, estàs de la màquina?
La tovallola, Esteve? I quina mena de vitamines deu ingerir, no? Clar. I que, clar, que deu menjar nens. Nens menja milions. Sí, perquè no queda clar, no queda clara la mida. És igual de gran que la furgoneta al darrere. Sí, sí. Li fot un cop de peu a la furgoneta i te la trenca. Jo crec que no tornaré a dormir mai més, em fa molta por aquest color, no només per la monstruositat de les potes, sinó perquè jo no me'n refio de la gent que du pantalons blancs. És una cosa que... Ben fet. Sí, fas ben fet. Beix tampoc és molt de refiar. És molt de... Entren dintre la gamma aquesta dels colors clarets. Del que dèiem abans de votar amb el PP, també. Aquest color m'ha estat creat a través d'una cosa que es diu cria selectiva. Endavant. Que és un sistema de selecció artificial. Es veu que hi ha persones que la seva feina és dedicar-se a creuar animals per obtenir disbarats com aquest, que són una autèntica escopinada a la cara de la mare natura. Sí, sí, no? I després la mare natura ens escup a nosaltres. Exacte. I amb raó. I quan t'escup la mare natura és en forma de tsunami. Sí, sí, sí. No, i encara poc t'escup la mare natura. No t'ho dic a tu. No, ja ho acceptava. Sí, m'ho mereixo. Jo no tenia ni idea que estan fent aquesta merda amb els animals, ho trobo monstruós. I he descobert que no és l'únic animal així que hem creat els humans, perquè també hi ha un bubí belga que es diu blanc-blau belga. No pot ser. Les tres Bs. Però al moment, els noms, perquè això no ho hem tractat, hem vist la bèstia, però els noms qui els posa? Doncs home, el creador. Clar. Déu. El tio que creia la bèstia s'ha de tenir la potestat de dir... Clar, aquí es posa, doncs penya que diu anem a fer un color mamadíssim. No, però això és una mica perquè reflexioneu també els noms que poseu als vostres fills. Ui, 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 no obris aquest meló ara, Natza, sisplau. No, atenció al boví belga. Atenció, eh? Déu Tomàs! Us juro que aquesta vaca mamadíssima és de veritat, eh? No, però si és de ceràmica, això. Que no, que no. És fet d'un parambotero, això. Sí. Què és aquesta bèstia? I el gat, el gat i el boví. El gat i aquell ja feia por, però això... És una vaca que no et dona llet, te la fot. Una vaca... Una vaca que pregunta, ¿cuánto levantas? ¿Cuánto levantas? Recordem que, a més, és belga. El Puigdemont viu a Bèlgica. Poder ha sortit a fer una excursió al camp amb els col·legues i s'ha trobat aquest monstre al mig del camí. De fet, a l'article l'anomenen l'Arnold Schwarzenegger de les vaques. Home, però una cosa, l'Arnold Schwarzenegger deu tenir ja vora 80 anys. Sí, no pot ser que continuï sent el referent del cos musculat. Hi ha d'haver gent més jove que el substitueixi. Jo crec que igual és un referent que tu t'has de guanyar arrencant-li el cap. Llavors ningú s'atreveix encara. Ah, és com un tro. Segur. L'has d'assassinar. Que teniu una imaginació que jo... Sí, desbordant. Sí, sí. Jo només espero que la vaca aquesta i el color en anglès no es coneguin mai. Perquè seria com un conte dels músics de Bremen, però en comptes d'anar pels pobles tocant música, van rebentant caps i... No? En fi, no toquen cançons, et toquen la careta. O sigui, estan creant la faula dels músics de Bremen. Sí. Què falta? Un ruc? La faula i pedrofiada. I un gat, no? I un pollastre. Sí, hi havia un pollastre. Un pollastre, sí. No és l'animal més mamat que hem creat els humans com a espècie. Mireu aquest, per exemple. No l'ha creat ningú. Bueno, els seus pares. Els seus pares. Els seus pares i hores de gimnàs. Ell mateix, perquè ens ha cisellat. Els seus pares... Bueno, en fi. Què dius, dels seus pares? No, una salutació als seus pares. No tenia res a dir. Una salutació brutal. Acabem amb un tuit sobre un tema molt comentat aquests dies, que són les vacances, ara ve la calor. I l'Anna Batllepunts diu... Quina facilitat que té per llegir coses mal escrites. Tu podries parlar txec o polonès o... O català, fins i tot. Sí, posa en... Hi ha moltes consonants. L'Anna Batllepunts diu... La gent que marxa un mes de vacances, em convideu? Per això... I ha fet això, s'ha sigut com... Això és molt atrevit. Convides, mi ciela? Anna, jo crec que perquè convidin a viatjar un mes per la cara has de ser molt popular. I jo no em vull precipitar, però no sé si és el cas, perquè en aquest cas aquest tuit ha tingut 0 likes i 0 retuits. Que podria ser... Que cruel que és la gent, també. Els números són cruels, sí, i la gent també. És un circ romà de... Sí, sí, home, una mica de compassió, tu. Sí, una mica... Jo he de dir que empatitzo amb l'Anna. No fer vacances és dur, a mi m'ha passat, és molt estressant. Jo, quan estic estressat, recomano una cosa que a mi em va molt bé per relaxar-me, que és soroll de bacon fregint-se. Això és una cosa que a mi m'agrada molt. Poseu-me bacon fregint-se. Com? Ja veuràs. Això? Això et relaxa? Això és com el meu ioga, diguéssim. Relaxa o no, vosaltres?
No, hi ha gent que diu que no, home, hi ha gent que no diu res. Estranyament hi ha gent que diu que no. Que no li agrada el soroll de bacon fregint. Per mi és com unes vacances a Bacon World. Escolta, llavors tu no, entenem que no marxes de vacances, et quedes escoltant bacon fregit durant tot l'estiu. No, sí que marxo, sí. Marxo a Albània. Ah. I a més marxo tot l'estiu, eh? A Albània, tot l'estiu. Tot l'estiu. I ja t'ho pots permetre amb el que et paguen aquí. A veure, si fos per això, no, però és que per viatjar a Albània, sí, tu no t'has de moure de Barcelona, si no vols. És un truc que us ensenyaré ara, que l'he trobat. Tu vols anar a Albània, no? Sí. Suposant que volguessis. No, home, jo sí que hi vull anar. Tu vols anar a Albània? Jo sí. Doncs, vale, segons Albània, va. La premsa especialitzada en turisme, segons aquesta premsa, tu vas a buscar i Albània és la nova Croàcia, val? O sigui, de moment, tu ja estàs a Croàcia. Sí. Però és que m'he estat informant i no sé si ho sabíeu, però es veu que Croàcia és la nova Eivissa. Ja estem una mica més a prop, no? Sí. Que no s'acaba aquí, això, perquè podem anar més lluny encara, no? Perquè hi ha qui diu, hi ha qui pregunta, és Brooklyn la nova Eivissa? Escolta, Brooklyn. Per què no? Per què no? Home, per què no? Perquè no té res a veure. Bueno, perquè Eivissa, a part, pot ser moltes altres coses. Per exemple, per què Marrakeix és la nova Eivissa? No sé, perquè t'ho has inventat, segurament, però per què no? Però és que també pot ser perquè l'Algarve és la nova Eivissa. O fins i tot, Menorca és la nova Eivissa. Està al costat, la nova Eivissa està al costat de la que hi era, no? Però tornem a on érem, eh? Sí, sí, sí. Brooklyn, la nova Eivissa, posem que sí, eh? Donem-li aquest benefici, sí, del dubte que es diu, no? On és Brooklyn? A Nova York. A Nova York, eh? I què és Nova York? Benidorm, la Nova York del Mediterrani. Això és, jo no m'estic inventant res aquí, eh? La foto és de Nova York, eh? La foto és de Nova York, exacte. La foto és de Rio de Janeiro. Benidorm pertany a... al PP. Comunitat... al PP. I una mica a Vox, sí, també. Sí, sí. Comunitat Valenciana, País Valencià, València. I no sé si ho recordeu, però des del procés, València és la nova Barcelona. Per tant, ja hem estat a Albània. Sí, senyor. Sí, senyor. Bravíssim, bravíssim, bravíssim. Gràcies, Magí. Molt bé. És un mètode corregal-ho. Espero haver-vos ajudat. Tu també, Anna. I si no, recorda que hi ha altres formes també de viatjar. Perquè Barcelona és la nova Amsterdam. Déu meu, Déu meu, queda claríssim. Ara sí. Gràcies, Magí, un aplaudiment. Ara és moment de connectar amb els serveis informatius. Bona nit, Toni Cruanyes. Bona nit. Després dels pactes autonòmics dels últims dies, avui a Extremadura el PP ha dit que renuncia a governar amb Vox i obre la porta a una repetició de les eleccions. De fet, ha estat la líder dels populars a la comunitat extremenya que ha carregat contra l'extrema dreta per anar en contra del col·lectiu LGTBI o els immigrants o negar l'existència de la violència masclista. Ho explicarem a partir de les 9. I també aquesta tarda França i Itàlia han acordat augmentar la coordinació en matèria migratòria. Emmanuel Macron i la primera ministra italiana, Meloni, s'han trobat després de diversos mesos de tensió diplomàtica justament per la gestió dels migrants al Mediterrani. Tot i això, Meloni, d'extrema dreta, insisteix a tancar fronteres. També a partir de les 9 ho explicarem. Que bé, no? Quin panorama més esperançador. Em sap greu, sí. Quina Europa més guai. No heu trobat alguna cosa una mica distreta, no? No. Bé, després tenim tota la cosa de 40 anys a Catalunya Ràdio, que clar... Sí. Parlem molt i ensenyem moltes coses avui. Sí. Coses no, divertides. No sé si tu coneixes el tema de les palmeres de xocolata de Catalunya Ràdio. Si et sona d'alguna cosa. Si tens oportunitat, pregunta'ls-hi pel tema de les palmeres. D'acord. Palmeres de xocolata de Catalunya Ràdio. Sí, de Catalunya Ràdio. Que no són com les d'aquí de TV3? Es veu que no. Que és que aquí també n'hi ha. Aquí també en tenim. Sí, però no sabem a quina època van aparèixer les d'aquí, que això és una cosa que no hem investigat. Totes fa mesos que estan allà, eh? Sempre estan seques. Jo no agafaria... Bueno, frena una mica. No ho heu provat mai? No, nosaltres... Avui provaré i sempre estan seques. No, nosaltres som de bastonets integrals, com es pot veure. Allò que és boníssim, els bastonets integrals. En fi, gràcies, Toni. Nosaltres tornem de seguida amb en Peyu.
Molt bé, sí, sí. Ui, mare meva, aquest públic. Molt, molt emocionada, la gent. Massa, molt. massa emocionada. Sí, no, no, sí, sí. Que no sembleu catalans, ostres. Exacte. Escolta, ja tornem a ser aquí. Bona nit, Peyu, com estàs? Bona nit, bé. Que no té temps. Després, que li pugen els fums. He baixat des de Muntanyola per 10 minuts, doncs te'n queden 9 ja. Clar, ja està. La gent també, et deixen molt poca estona. Bé, si ens la patem tot aplaudint... Doncs no et quedarà res. Escolta, Peyu, vas seguir el dissabte com es constituïen els ajuntaments a comarques? Bé, més o menys, no vaig seguir gaire perquè era festa major a Muntanyola, llavors estava una mica per les festes, bàsicament. Què feu allà a la festa major, exactament? Esquileu algun xai? No, això ho fan a Ripoll, per Sant Eudald, sí que esquilen xai. Ui, a Ripoll, que hi ha nova alcaldessa al final. Sí, senyor, sí, molta polèmica amb els immigrants, que és curiós perquè una de les festes més importants dels musulmans és la festa del xai, i a Ripoll hi ha l'ovella ripollesa, i els xais estan molt arrelats, vull dir que al final els hi ha de lo mateix. No sé per què es barallen. Sí, bueno, semblaria... Bueno, és que també venim d'on venim, no sé per què hi ha gent que no ho acaba d'entendre, això. Semblaria que ha d'anar tot bé, ja. Es veu que no. Bueno, deixem estar Ripoll, no vull pas ara entrar jo en polèmiques ni conflictes entre religions. Anem a les notícies. Incendia l'ermita de Sant Sebastià a Bescanó al creure que la volien convertir en una mesquita. No, va. Ostres, quanta informació, sí. Déu meu. Aviam. No vull desmereixer l'ermita aquesta que veieu a la foto. Sí. No, home, no. Però jo no crec que aquí s'hi vulgui construir cap mesquita. Molt pocs musulmans hi hauria d'haver a Bescanó. Bueno, igual és una mesquita íntima. Una mini mesquita. Sí. Però escolta'm una cosa. Aviam. Sí, ho sé, hi ha molta informació. Un moment, sí. Ara us ho desgrano. Sí. Un moment. Sí. O sigui, el paio va sentir rumors, corrien veus al poble que volien fer una mesquita a l'ermita aquesta. Sí. I ell, que no li cardava cap gràcia, doncs la va cremar. Ja està. Directament. Però ha cremat, poder no ho he entès bé, sí, ha cremat una església cristiana, perquè de moment era una església. Sí, exacte, però... exacte. Perquè va sentir què m'han dit. És que ell volia anar contra l'islam, però ha acabat atacant el cristianisme. O sigui, s'ha carregat un edifici de la seva religió. És gros, és complicat. Escolta, però això qui ho ha fet? Veia una banda de neonazis, cap rapats... O una banda de black metal, noruec. No. Alguna cosa d'aquestes? No sé si duia el cap rapat l'autor dels fets, probablement era calvo, això sí, perquè no estem parlant de l'adolescent gamberro que tots teniu al cap ara mateix. Atenció, l'home de 80 anys... Se l'acusa d'un delicte contra el patrimoni històric amb agreujant per motius ideològics. 80 anys. 80 anys, 80 anys, doncs. Jo, a mi no em veureu aplaudint la crema d'esglésies. No. Però té molt mèrit que amb 80 anys et vegis tan valent. És veritat, sí senyor, sí. Perquè hi ha un perfil de pagès, jo que sóc de poble i visc envoltat de pagès, els pobles petits m'entendran perfectament. Hi ha una edat que l'avi de poble, jo crec que és a partir dels 75 anys, li agafa com unes ganes de cremar coses. Sempre el veus cremant. Però què vol dir cremar coses? Qualsevol cosa! Tu vas amb el cotxe, fas una curva, un avi cremant rostolls. Sempre hi ha un avi cremant rostolls. Té raó, això es veu. Li agafa una passió pel foc. En el cas de l'ermita de Bescanó, un veí va veure el foc, va trucar al 112, quan els Mossos d'Esquadra van arribar al lloc dels fets, van trobar restes de gasolina, fent evident que l'incendi era provocat, i després de 15 dies, seguint diferents pistes, van localitzar aquest senyor de 80 anys, que, recordeu, va cremar l'església perquè havia sentit dir que hi farien una mesquita. Oh, sí, mira, és que m'han dit. A veure, anem en compte amb els rumors, eh? Assegurem-nos de les coses abans de cremar edificis. És el consell que des d'aquí us donem. Sí, però què vols dir? Que si s'hagués confirmat que la notícia de la mesquita, llavors sí que tenia autoritat moral. Però què és? Ets d'extrema dreta. Home, no, que he de ser d'extrema dreta, home, per favor. Per favor. Que sapigueu que el senyor de 80 anys va ser detingut, ara mateix està en llibertat a l'espera de judici. Canviem de tema, anem a un tema molt més polèmic. Un moment. Més polèmic que cremar una església perquè no hi facin una mesquita, sí, eh? Més polèmica, sí. Recordeu que fa una mica més d'un mes vam parlar de la creació de la nova comarca del Lluçanès. Sí, home, tu estaves enfadadíssim. Bueno, perquè sóc d'Osona i vam perdre 8 pobles de cop. 8 pobles, que eren d'Osona i van passar a ser de la nova comarca del Lluçanès. Sí, home, no els vau perdre. Perdre en una guerra, els pots perdre. Els vam perdre. Els vam perdre. El sentiment és de pèrdua. És d'una pèrdua. Que és el que compta. Si sent que els van perdre, els van perdre. A Osona estem fent el dol, encara. Estem fent el dol. És que tothom està fent el dol, és una cosa... Poder més a Barcelona que a Osona, ara. La nova comarca
que fa un mes i mig que es va crear, i amb tots els respectes pels meus amics del Lluçanès, però la cosa comença a trontollar ja. Ostres. Tu tens molts amics al Lluçanès, sí. Eh, jo? Ben bé, dos. Ben bé. Dos. Però hi ha molt poc, hi ha molt estan pocs acabats habitants. De fer. Sí, sí, sí. Tampoc hi ha tanta gent al Lluçanès. No, no, molt no, poc. No. Clar, és que proporcionalment, si tens dos amics al Lluçanès, és com tenir-ne 150 a Barcelona. Mm. Clar. Sí, sí. Són molts. Mm. Bueno, anem a la notícia. Notícia trista pels impulsors de la nova comarca. El nou Ajuntament de Sant Feliu Sasserra sortirà del Lluçanès en 48 hores. Déu. Home! Déu meu! Doncs llavors deus estar content perquè recupereu un poble, la no, gent... No, perquè era l'únic que no era del d'Osona, era del Bages. Ostres, nano! Ostres, si és mala sort, això. Sí, noi, en total eren 9 pobles, 8 que abans eren d'Osona i un que era del Bages, Sant Feliu Sasserra, que ara, amb el nou Ajuntament que es va constituir aquest dissabte, doncs han decidit abandonar la nova comarca, ja si sentien... ofuscats, feia massa temps que hi era. Però això es pot fer així, així com així, de dir jo me'n vaig de la comarca... I saps ja... què passa? Aquests són els únics que van entrar a la nova comarca en el referèndum que van fer el 2015. Sant Feliu Sasserra. Per què preguntes? Per què preguntes? No, per què preguntes? No, perquè estava pensant, no, si pots marxar de la comarca... Poble, els de Sant Feliu Sasserra van votar que no, però fa un mes i mig l'Ajuntament van pensar, encara que hagi dit que no la gent, Tirem milles. I ara el nou Ajuntament han dit, ni hablar del peluquín. Ben bé, que foten tots el que volen. Exacte. Eh? Bueno, però quin merder, eh? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. És com nissaga estan... de poder a sí, Osona. Sí, després sí. Dieu que no teniu distraccions ni activitats, sí. Hòstia. Ja us he dit jo que era molt més polèmic això que lo de la mesquita. Bueno, vull acabar amb una última notícia. Atenció al titular, que també és d'impacte. Els Mossos, ojo, enxampen el conductor d'un cotxe de funerària positiu en cocaïna a la C14 a Agramunt. No, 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 què aplaudiu, què aplaudiu? Aviam, què aplaudiu? Espera. Que hi hagi un criteri. Calma, que ja sabem que s'ha com l'estiu, però bueno. Moment. Aviam, era un enterro, al cap i a la fi. Sí, bueno. Si no us podem drogar els enterros... Molt ja, trist, ja em diràs quan, no? És molt... sí, per sí, seguretat, sí. Els Mossos li van dir, sisplau, posis de copilot, que condueixi el mort. Escolta, per cert, avui és el teu últim dia. Sí, senyor. Marxes de vacances? No, no, jo no faig vacances. Ens fem vacances al gener, que és quan no es munyen les cabres. Ostres. No, home, doncs és una gran idea fer vacances al gener. Al gener en faries, tu? No trobes... Oh, sí, és molt bona època. A més, no fa calor. No fa calor. Que la gent té aquesta mania de fer vacances a l'estiu, que fa calor. Ho recomano fervorosament fer vacances al gener. No, no, no fa calor. Ara que no les faci tothom, peia. No, que, no, que perquè llavors la gent... tindríem el problema al gener. No, la gent, per més que els expliquis les coses, són idiotes, no patir. Tothom ho vol fer a l'agost, sí. Llavors, al gener... és més barat, no trobes tanta gent, i l'únic inconvenient és que fa fred. Però bueno, no has de fer la merda aquella doncs, de la plaça. No et desitgem bones vacances, Peyu, però sí que t'acomiadem. Moltes gràcies. Merci. I nosaltres us deixem amb el Telenotícies. Demà més està passant, demà amb el Toni Soler.